És una autèntica barbaritat i una desgràcia, perquè sincerament estem molt exposats i som molt vulnerables, i efectivament aquesta sentència és molt important perquè és la primera vegada que el Tribunal Suprem se pronuncia damunt d'un tema de phishing, que és un ciberatac on hi ha una suplantació de l'identitat, se suplanta l'identitat de l'entitat financera i se comet una estafa, no? I per primera vegada el Tribunal Suprem ha dictat aquesta sentència. És curiós perquè en aquest cas Ibercaja va sotmetre el consumidor a dues instàncies, perquè va guanyar en primera instància, va guanyar en segona instància l'Audiència Provincial de Saragossa i en aquest cas va tornar a recórrer fins al Tribunal Suprem. És a dir, que el consumidor fins que ha cobrat doncs, ha estat 3-4 anys de procediment judicial. I aquesta és una dada molt important i efectivament som molt vulnerables, hem d'anar amb molta cura a l'hora de preservar les nostres credencials i sobretot en aquests missatges que ens arriben, correus electrònics, missatges en el mòbil, tenir molta cura, no pitjar, no clicar damunt d'aquests enllaços i guardar molt bé les nostres credencials. Avui va d'en surts, perquè, clar, abans que parlàvem de la suplantació d'identitat dels contribuents en fer la declaració de la renda, t'ho imagina't que tens 80.000 euros en el compte bancari, que no és tothom, però que de sobte volen, no? Que és el que li ha passat en concret en aquest home. Se va fer de matinada. M'imagino que, clar, vam aprofitar que el manco de matinada ningú comprova els comptes bancaris i que se torbarien el manco un temps en reaccionar, no? Per això se fa així. Sí, efectivament, en aquest cas en concret va haver-hi 15 operacions fraudulentes, 10 van ser a través de Bizum i 5 van ser a través de transferència. Un total de quasi 85.000 euros. Perdona, Cristina, i el banc no té un mecanisme de dir, ei, que són les 2 de la matinada, estic fent Bizums de milers d'euros i transferències com per bloquejar-lo, no? Una notificació en el mòbil, no? Però clar, Ventura no podia veure el mòbil aquesta persona. Clar, en aquest cas en concret, aquesta persona va rebre correus electrònics, se va iniciar tot amb correus electrònics, segons li deien que s'havia tancat la seva compte, que havia de pitjar per tornar a reactivar-la, cosa que aquest senyor en aquest cas ni tan sols va fer, i també missatges a través del mòbil. Aquest va ser el doble canal d'inici d'aquesta suplantació d'identitat, però van ser 15 operacions consecutives amb hores de diferència entre elles per un total de 85.000 euros. I sorprèn efectivament l'actitud de l'entitat financera, que no deixa de ser una afectada també, perquè li han suplantat la seva identitat, no? Tindria molt més sentit que se posés davant del consumidor i que lluitessin les dues parts aquest frau en concret i en aquest cas no. Aquí l'entitat financera diuen que ells han preservat totalment la seguretat de les operacions, que no tenen res a veure, que això ha estat un tercer que ha comès aquesta estafa i per tant ells se posen de banda i no volen entrar a debatre el tema, no? I és curiós perquè inclús la persona, en aquest cas aquest senyor, tot d'una, i això és molt important per les persones que ens escoltin, si ens passa això tot d'una, el que hem de fer, i el que hem de fer és, en primeres, anar a la policia a posar una denúncia, això per primera cosa, i després anar al banc i formular una reclamació per escrit. Deixar constància d'això perquè després els jutjats miraran, serà molt important veure quin ha estat l'actitud, el comportament de la persona, tot d'una li ha passat això. I en aquest cas aquest senyor va fer les dues coses, no? Tot i això, Ibercaja en aquest cas se va negar a tornar els imports. La persona va posar una demanda per lo civil, per incompliment de la llei de serveis de pagament, i el banc se va oposar. Va perdre en primera instància, va recórrer, va tornar a perdre l'Audiència Provincial i ha anat fins en el Suprem i per sort el Suprem ha donat la raó als consumidors. La divisió. Hi ha 285 ciberatacs cada hora en el món. 5 cada minut. Però aquí hem de fer una variable, Jaume, que ho fa més difícil de calcular, que molts de ciberatats són massius. Sí. Vull dir que també, a més, aquí encara s'estén pitjor, molt més. sí, perquè tot de cop a Espanya hi ha països que són més afectats que altres. Recordant que les xifres que estem compartint per als espectadors de televisió és a tot el món, que no passin pena, que és a tot el món. A Espanya, aquí en rànquing està, molts ciberataquen molt en el petit usuari. A mi, les multinacionals me són igual. En altres, mos ataquen sovint. Mos ataquen moltíssim. Nosaltres a dia d'avui, crec que jo ho he comentat en una altra ocasió, en els despatxes jo crec que és el tema principal que tenim, o sigui, nosaltres tocam el tema de consum en general, però ara mateix
més les reclamacions esgruixat, de les nostres reclamacions són per temes de phishing, smishing, és a dir, diferents modalitats de ciberatacs, i això és preocupant, però el més preocupant és l'actitud que tenen les entitats financeres quan tenim una directiva europea, que és claríssima, i després tenim una llei, la llei de serveis de pagament, que el que ha fet és transposar aquesta directiva en el nostre ordenament jurídic espanyol, i està claríssima quines són les obligacions de l'entitat financera i quines són les obligacions que tindria el client. I a més, estem parlant de que quasi tots els casos se guanyen, perquè estem parlant de casos que la llei diu que és una responsabilitat quasi objectiva. És a dir, a no ser que el banc pugui provar que l'actitud del client ha estat deliberada, fraudulenta, amb mala fe, a no ser que el banc pugui provar això, tots els casos se perden. I el que sorprèn és l'actitud dels bancs, i per sort aquesta sentència esperem que doni un poc més de seguretat jurídica i que el manco no arribem a una segona instància, perquè recordem, els jutjats tenen, desgraciadament, el col·lapse que tenen i els retrasos que tenen, i normalment aquest pleits fins que la persona arriba a cobrar, a recuperar els seus béns, estem parlant d'uns 2 anys aquí a Balears. M'imagino que això també és una pràctica legal normal, la dilació per que l'altre desisteixi. Sí, però mira com te paralitza la vida, perquè si se torben 2 anys, i en aquest cas parlam d'una quantitat molt important, qui sap si la tenia preparada per assumir despeses d'hipoteca, despeses de... qui sap, no? I dels 80.000, perquè record que estem parlant d'un cas particular, no? D'un home que li van sostreure 80.000 euros d'un compte bancari per un ciberatac, el banc només volia pagar 20.000, o sigui, te segueixen ballant 60.000. Com vareu aconseguir que el banc assumís la resta? Clar, en aquest cas és curiós que es van dir 20.000 i pico sí, l'altre no, i al final diu, sota quin criteri dius que una part sí i l'altra no, perquè al final... Que anem a patxes, no? Clar, és a dir, te dona això, dius, són 15 operacions fraudulentes que s'han produït en minuts de diferència, perquè unes me les tornes i les altres no. Doncs sí, és una actitud normal, desgraciadament en els jutjats això ho veiem de tot, o sigui, cada entitat financera, en general totes s'oposen, és a dir, totes neguen els fets, totes, de les més grans i les més petites, i desgraciadament doncs, veiem procediments, doncs aquí a Balears són 2 anys, aquest cas d'aquest senyor han estat 4 anys, 4 anys sense els teus dobbers. Sí que és cert que quan acabes procediment i paguen, han de pagar amb interessos legals. Ara t'anava a demanar. Que és un poc una condena. Sí, però de quant de dobbers parlam d'interessos? Quin import? Bé, els interessos legals se van computant anualment damunt el 4% i se van recapitalitzant, és a dir, sol haver-hi un import, però igualment a la persona no li compensa, no? Perquè en aquest cas aquest senyor segurament era tot el que tenies a compte corrent i que te deixin a zero. Estem parlant de 4.000 euros, no, Jaume? Veig que fas els comptes dels interessos de 80.000 euros, un 4 10%, 8.000... Sí, per pràcticament. Tant, un 10% són 8.000, 836 per 4 no arriba a 2.000 euros. Sí, se van recapitalitzant i se van sumant a vegades un poc més pel sistema de càlcul dels interessos, però igualment no compensa, no? La persona vol els seus dobbers immediatament. I la policia, que la veritat que estan fent una feinada molt, molt, molt bona, tenen ja unitats de ciberdelinqüència i estan fent molta de feina, però no tenen eines tampoc, no? Hem tingut qualque cas de que sí que hem pogut arribar a través de la Fiscalia a trobar els ciberdelinqüents, hem tingut casos sobretot estan en països poc fora de regulació de la Unió Europea, i els hem trobat, i són organitzacions criminals, tal qual, s'han juntat molt d'afectats, normalment són diverses persones, com comentava el Joan, són diverses persones, que en aquest cas en concret és un, però segurament va haver-hi el mateix dia més persones, i els han trobat, però són insolvents, per trobar-los i detenir-los és difícil, és a dir, que per la via penal és molt difícil, no? Per això convé, en tot cas, ficar una reclamació per la via civil, incompliment de la llei de serveis de pagament. Al final el client té un contracte en el banc i el banc està incomplint aquest contracte de donar-li protecció, cautela i seguretat a les seves credencials, que és obligat i no ho fa. Per tant, hem d'anar per aquí, que és aquest cas. Has dit insolvent, què vol dir? Que no és presó, això?
Sí, el problema d'un cas penal és que tu pots guanyar-lo, aquesta persona la poden detenir i ficar-se a presó, però la responsabilitat civil no te tornaran subsidiària, és a dir, els dobbers... Sí, però ell va a presó, no? Ell anirà a presó, si el troben, anirà a presó, però la responsabilitat civil, que el client final també és el que li interessa, no només que aquesta persona se'n vagi a presó, sinó que me tornin els meus dobbers, se trobaria en un escenari d'insolvència d'aquesta persona i no cobraria. Clar, aquí, Cristina, el que comproven aquests darrers anys és que s'ha creat un nou paradigma, un nou escenari en casos de robatori, per civeratats, m'explic. La persona que li han robat denuncia o crida a judici a l'entitat que li guardava aquells dobbers, però el lladre és molt difícil, no? Que participi en aquest judici, que se l'identifica, que se... Clar, això és una passa més, no? Perquè, clar, civeratats és això que tenen. Ara ja deixen que tota la situació, tot el litigi quedi entre qui han robat i qui li guarda els dobbers, no entre el protagonista. És curiós, també, això. Sí, és totalment curiós, perquè al final dius, bueno, si aquesta persona podés respondre, doncs el banc aquí en principi no s'hauria afectat, però no és així, perquè són casos, una cosa és la via civil contra l'entitat financera per un incompliment, que són els casos que guanyam i aquest cas que ha arribat en el Suprem, i una altra cosa seria la demanda, la querella penal contra aquestes persones, que a vegades és dificilíssim d'identificar-les, perquè tenen un muntatge per darrere impressionant, o sigui, molt qualificat, però el nostre cos policial normalment arriba a trobar-los, però solen ser insolvents, estan en països molt en fora, i també, clar, al final la persona el que vol recuperar és el seu. Sense dir noms, perquè no hem de fer propaganda i molt menys d'un banc, però hi ha bancs més segurs que altres pel que fa a la banca digital, perquè, no sé, n'hi ha que brevegen que tenim la infraestructura més críptica i més difícil de votar. Existeix això? Diferències entre bancs o tothom fa servir els mateixos protocols? Doncs, desgraciadament, l'escletxa de seguretat que hi ha ara mateix afecta a totes les entitats financeres. I, curiosament, aquestes que treuen pit de que són precisament les més digitals i segures són les que més casos ens estan donant. Per tant, i totes, quan dic totes, totes, des de petites, caixes, grans bancs, tots ara mateix tenen un seriós problema de seguretat. Ells tenen les seves assegurances que els hi cobreixen en aquests supòsits, cosa que sorprèn que dir, bueno, si al final tens una assegurança, doncs cobreixen el teu client, però és una que està afectant a tots. Per tant, molta de cura a les persones quan ens arriben aquests missatges en el mòbil, aquests correus electrònics, no pitjar mai, i que sàpiguen que sí, en cas de que ho facin, perquè són aquests casos que coneixem, aquestes persones arriben a donar l'enllaç i arriben a entrar, que sàpiguen que tot i que hagi passat això, que hagin donat el seu consentiment, podrem reclamar igualment. La veritat és que està a l'ordre del dia. Els ciberatacs als bancs, les estafes. Hem parlat també abans, prèviament, amb aquesta darrera estafa de la declaració de la renda, no? Sí. I sap greu saber que estem, que ens trobem vulnerables, no? Sí. I que no podem fer res, i que si ens passa no només perdrem el tot bé, sinó que torbarem a recuperar-ho. El que està en les nostres mans és protegir el màxim possible contrasenyes, comptes bancaris, i sobretot, si patim un ensurt d'aquestes característiques, ja ho ha dit Cristina Borrallo, denunciar-ho tot d'una, perquè així agilitzam tot el que es pugui, aquests tràmits burocràtics. Des de Futuro Legal sempre ens acompanya Cristina amb tota aquesta informació de màxima utilitat, servei públic, sens dubte. Cristina, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, bon dia.